Bueno, doncs el primer punt de l'ordre del dia és ratificar. Primer fem el ple de la sessió extraordinària urgent i després fem el ple de sorteig de meses per les eleccions del 21 de desembre, amb el primer punt de l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari urgent, que és la ratificació de la urgència. Bé, bàsicament, dir-vos que si el que avui acordem no es publica al vot, doncs no seria executiu dins de l'exercici i llavors aquesta és bàsicament l'explicació d'aquest ple, d'aquesta ratificació d'urgència. Alguna cosa a dir? Alguna intervenció? No? Doncs procedim a la votació. Vots a favor, sisplau? Vots en contra? Abstencions? Doncs comencem ja amb el primer punt, modificació del crèdit 12/2017. Vist el decret d'alcaldia número 112/2017, de data 28 de febrer de 2017, pel qual s'aprova la liquidació del pressupost 2016. Atès l'establert que l'article 32 de la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i l'informe d'intervenció corresponent a l'expedient de liquidació de l'exercici 2016, vist l'article 177 i concordant del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals i article 36 del Reial Decret 500/1990 de 20 d'abril i les vigents bases d'execució del pressupost, atès l'informe d'intervenció municipal, es proposa, primer, aprovar inicialment l'expedient de suplement de crèdit 12/2017 per un import total de 125.000 euros amb càrrec al romanent de tresoreria lliure per a despeses generals, aplicació d'ingressos 87000. Aquí està el detall, crèdits inicials 503.525, la modificació és per import de 125.000 i queda un crèdit total de 628.525 euros. Segon, autoritzar, disposar i ordenar l'amortització extraordinària per import de 125.000 euros aplicant-la contra aquest romanent del préstec signat amb el Fons per al Finançament dels Pagaments de Proveïdors formalitzat amb el Banco Popular Espanyol, codi 400644. Tercer, sotmet aquest expedient de modificació de crèdits a informació pública del termini de 15 dies hàbils previ anunci al BOP i un cop transcorregut el termini, en cas de no presentar-se cap reclamació del mateix, es considerarà aprovat definitivament. Tot això de conformitat el que preveuen els articles 169 i 177 del text refós de la Llei Reguladora de Hisendes Locals. Molt bé. Alguna intervenció? Alguna pregunta sobre aquest punt? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, següent punt, modificació del crèdit 13/2017. Secretari. Atès l'acord adoptat en sessió plenària de data 25 d'abril de 2017 de concertar una operació de refinançament de préstecs a una entitat bancària Abanca S.A. per import total de 2.559.977 euros. Atès que en data 18 de maig de 2017 es va fer transferència per import de 2.436.839 euros amb 96 cèntims des de Abanca a BBVA per cancel·lar els préstecs implicats a l'operació, atès que entre les dues xifres hi ha una diferència de 123.137 euros amb 4 cèntims que s'ha de destinar a operacions d'inversió o de capital. Atès l'informe d'intervenció municipal, es proposa, primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit 13/2017 per import de 123.137 euros amb 4 cèntims amb el següent detall. Adquisició de vehicles 47.851 euros amb 95 cèntims, dotació aparell de policia 6.841 euros amb 95 cèntims, suplement de crèdit, préstecs fora del sector públic 72.223 euros amb 14 cèntims, total 123.137 amb 0,4. Segon, determinar la fórmula de finançament de la forma següent. Única amb càrrec als majors ingressos generats a préstecs 123.137 amb 0,4. Tercer,
Sotmetre aquest expedient de modificació de crèdit a informació pública pel termini de 15 dies hàbils previ anunci al butlletí oficial de la província i un cop transcorregut el termini, en cas de no presentar-se reclamació contra els mateixos, es consideraran aprovats definitivament. Tot això de conformitat al que preveuen els articles 17, 177 i 180 i concordant del text refós de la llei reguladora d'hisendes locals. Molt bé, alguna intervenció? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor, sisplau? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Següent punt. És el 14, no? Sí. Vale, modificació de crèdit 14/2017. Atès que s'han produït despeses imprevistes a determinades aplicacions pressupostàries, és de preveure que no disposin de saldo suficient per atendre les necessitats que sorgeixen fins a final d'any. Vist que, per altra banda, s'estima que el crèdit existent a la partida de l'amortització de préstecs a llarg termini béns del sector públic supera les previsions de despeses d'aquí a final d'exercici, atès que per realitzar transferència de crèdit d'unes partides a altres cal aprovar en sessió plenària i sotmetre a l'acord d'exposició pública, havent d'estar aprovada la modificació pressupostària definitivament abans del 31 de desembre de 2017 per reflectir les operacions de l'exercici corresponent, atès l'informe favorable de l'intervenció municipal, vista de que disposen els articles 177, 180 i concordants de la llei reguladora d'hisendes locals i les vigents bases d'execució del pressupost, es proposa, primer, aprovar inicialment l'expedient de suplement de crèdit 14/2017 per transferència entre aplicacions per un import de 100.000 euros segons el detall següent. Jurídics i contenciosos, passo directament al final, crèdits totals consignats 56.018 amb 12 cèntims. Contractes externs 50.715 amb 55. Assessorament jurídic 41.443 amb 16. Serveis socials 45.250. Festa major 84.500. Despeses postals 16.000. Jardineria 133.000. Infraestructures bàsiques 92.163 amb 89. Total 526 amb 52 cèntims. Segon, minorar l'aplicació pressupostària següent. Préstecs fora del sector públic, que passa de 479.000 euros a 2.888.063 amb 10. Segon, sotmetre aquest expedient de modificació de crèdit a informació pública per termini de 15 dies hàbils previ anunci en el BOP i un cop transcorregut el termini, en cas de no presentar-se cap reclamació contra el mateix, es considera definitivament aprovat. Tot això de conformitat al que veuen els articles 177, 180 i concordants del text refós de la llei reguladora d'hisendes locals. Molt bé, alguna intervenció? Endavant. Una simple curiositat, no? Perquè en el decret, en el que acabem d'aprovar, en l'acord 13 crec que era, hem fet un suplement de crèdit de 72.000 en aquesta partida que ara li traiem 100.000. No ho podíem haver fet amb un. Simple curiositat perquè ho fem amb dos i no... Doncs endavant. Perquè tampoc ho entenc. La interventora que no? donarà l'explicació. Els números no Aquesta segona modificació de crèdit és perquè al pressupost inicial 2017 es preveuen uns crèdits inicials de 479.000 euros. Llavors, es fa l'operació de refinançament amb la banca i com que hi ha un estalvi en el capital, de la previsió inicial necessiten menys 100.000 euros. És l'estalvi que aconseguim amb l'operació de la banca. Val? Llavors, aquesta diferència de 100.000 euros, com que ve de previsions inicials, els podem destinar a fer modificacions de crèdit al que vulguin. No és obligatòriament a inversions. Val? I per això s'ha de fer separat, perquè aquest és un expedient de modificació de crèdit a dotar altres partides que poden ser perfectament de capítol 2, com és el cas d'aquest, i en canvi l'altre, de 72.000 euros, ve de la modificació anterior, perquè és just la diferència que hi ha entre l'import que es sol·licita i l'import que finalment es formalitza, perquè hi ha un decalatge en l'expedient administratiu pels terminis del procediment, que obligatòriament al seu ingrés de capítol 9 s'ha de destinar a inversions. Per tant, són modificacions de crèdit diferents. Sí? Una cuestión Sí, sí. El secretario lo ha entendido. Casi. Aclarar eso, entonces las modificaciones que se hacen Sí.
las segundas modificaciones, entiendo que se hacen, es por partidas previsibles o ya se han cerrado, se van a cerrar, tal y como están. Es estimación de que aquí a fin de año necesitarás esta cantidad. Vale, vale. Pero hay indicios de que se van a Hombre, cerrar. claro, Sí. por eso las dotas. Ahí sí que llego. Senyora interventora, ha contestat bé el senyor secretari? Sí. Vale. Molt bé, alguna intervenció més? No? Doncs vinga, votem el punt, sisplau, vots a favor. En contra? Abstencions? Vinga, l'últim punt, expedient extrajudicial de crèdit. Vista les factures que figuren a la relació anexa corresponent a prestació de serveis, subministraments i treball diversos acreditats per diferents proveïdors que ultrapassen el límit previst de l'anualitat pressupostària del 2016 perquè no han entrat o no han arribat a l'Ajuntament abans de 31 de desembre de 2016. Vista la realització de les despeses de serveis, subministraments i treballs ha estat justificada i que les factures que acrediten els deutes han estat degudament conformades i una d'elles està pagada i que per tant és procedent que la corporació les aprovi i que reconegui el crèdit que representen. Atès l'informe favorable d'intervenció, vist el que preveu l'article 17 de les vigents bases d'execució del pressupost, es proposa reconèixer a favor dels creditors que figuren a la relació anexa per un total de 8.616 euros amb 6 cèntims i que a l'efecte s'aprova el crèdit que respectivament els hi pertoca per prestació de serveis, subministraments i treball diversos i aprovar en allò que calgui les factures on s'ha formalitzat els crèdits esmentats, amb càrrec al pressupost municipal de l'any 2017 amb el següent detall. Vehicles brigada 390 euros amb 53 cèntims, inversions en informàtica 837 euros amb 69 cèntims, subministraments biblioteca 94 euros amb 86 cèntims, infraestructures bàsiques 5.576 euros amb 70 cèntims i benestar social 1.716 euros amb 28 cèntims. Segon, que serveis econòmics apliqui al pressupost les obligacions que conformen aquest expedient. Tercer, exposar al públic el present acord mitjançant edicte al BOP per espai de 15 dies hàbils. Punt 2, a partir del dia següent a la seva publicació, els efectes que els interessats puguin efectuar reclamacions. En cas de no presentar-se al·legacions, els acords s'entendran definitivament aprovats. Molt bé, alguna intervenció? Sí, endavant. No, simplement que fa referència a dues relacions annexes, una de factures i una de creditors, que no hi són. El primer paràgraf, factures que figuren en la relació anexa i en el primera proposta, creditors que figuren en la relació anexa. Veiem les partides, però ni factures ni creditors. No ho teniu, això? No. No té més importància. No. És exactament el que he llegit, però efectivament la relació és aquesta. Aquesta. I les factures estan en l'expedient. Bueno, però sí, aquella relació és aquesta. És això. Existeix i ja està. No, per de això manera no. que normalment va junt i ja està. Que en el document que ens ha arribat no venia. És possible, Sí que hem de mirar. No ho he posat en l'expedient. O no ho has posat, o l'Ester el va enviar i ho va posar. Vale. Si vols llegeix les en veu No, No, si són les que he llegit. val. Són exactament les mateixes, el que passa que aquí està... Estan les partides i aquí hi ha el creditor. El Sí, creditor. sí, No, i després aquí tens les factures i veus que la primera, per exemple, doncs és canviar l'oli i no sé què, un vehicle. Això els imports són els que són facturetes aquestes. Molt bé, alguna cosa més? No. Alguna pregunta? No? Doncs votem el punt. Vots a favor, sisplau? Vots en contra? Abstencions? Doncs ja està, no hi ha cap més punt, no? Com que hem de fer el sorteig de meses a 2 quarts,